La colla de gegants de Tortosa, que fins ara ostentaven aquesta titularitat de ciutat gegantera de Catalunya, fan el traspàs als geganters de Casa Blanca. Uns surten i els altres entren. No podia començar millor. Tan bé de compassat, començar l'any així, això vol dir que les coses aniran molt bé, segur. Moltes felicitats, doncs, per aquest ball, i nosaltres continuem amb l'acte. Si abans ens parlava el Pere Lorente...